Hola, molt bona nit. Fa unes setmanes el Tibet va ser portada a tots els informatius del món. Hi va haver protestes contra l'ocupació xinesa i en demanda del seu reconeixement com a poble. Les protestes es van acabar, com ha passat altres vegades, després d'una greu repressió de les forces policiaques i militars xineses. En el reportatge d'avui seguirem les activitats de dos monjos budistes que van ser protagonistes de les protestes contra l'ocupació fa uns anys i que ara viuen exiliats. A través de la seva història tindrem coneixement de la situació actual del país. És un dels problemes polítics més greus que tenen per resoldre les autoritats xineses, el futur polític del Tibet i del seu líder espiritual, el Dalai Lama. The achievement of Tibet as this extraordinary experiment was unprecedented, unthinkable, that a society could be based on creating bodhisattvas, good people, compassionate and wise people. And they took pride in that. Nothing more. Clearly, it's the only way we can live on this planet. We've tried the other things and they don't work. Each individual, us, must make effort to have a better world. First, I think most important thing is realize our own potential, the positive potential. Des de fa segles, un Dalai Lama, la reencarnació del Buda de la compassió, ha governat el Tibet. Amb una bandera, cultura i religió pròpies, el Tibet va ser reconegut per les Nacions Unides com un estat independent. El 1949, l'exèrcit de la Xina comunista el va envair. 10 anys després, el moviment per la llibertat havia estat destruït i el Dalai Lama, seguit per centenars de milers de tibetans, va fugir a l'Índia travessant la serralada de l'Himàlaia. Per sotmetre la població, la Xina va tallar les comunicacions amb el món exterior i va engegar una política de terror que ha causat la mort de més d'un milió dels 6 milions de ciutadans tibetans. La tortura i les execucions han continuat fins avui. Aquesta és la història d'un monjo i una monja budistes que lluiten per avançar més enllà de la por. Tibet, més enllà de la por. Em dic Nuang Sangdrol, sóc una monja tibetana. Em dic Bagdro, sóc un monjo budista tibetà. Jo no sabia què havia passat al Tibet. Era molt jove. Ningú m'havia donat informació sobre la cultura i la història tibetanes. Els meus pares ho sabien tot, però no m'ensenyaven res. Tenien por. Tenia 3 germanes i un germà. Recordo que quan era molt petit, a vegades anava a la capital, a Lhasa. Pidolava menjar al restaurant xinès. Una persona del meu poble em va dir: "Has de tornar a casa." Vaig tornar a casa i vaig trobar-hi el cadàver de la meva germana. Tenia 3 o 4 anys. Estava molt trist. La mare plorava molt. El pare plorava. La meva germana gran plorava. A mi m'estranyava. M'estranyava molt que la meva germana hagués mort. Què ha passat? Què vol dir que la nena ha mort? Havia mort de gana. No hi havia menjar. La meva família ha patit molt. Quantes vegades ho he vist, això, en el meu poble? I no és només en el meu poble. No és només en la meva família. És a tot el Tibet. Quan era petita, creia en el Dalai Lama perquè els pares m'explicaven que el Dalai Lama és el nostre líder. M'explicaven que quan els xinesos van envair el Tibet, molts tibetans van morir de fam, que van destruir milers de monestirs molt antics.
Aquest és el primer cop en milers d'anys que els camperols tibetans obtenen collites pròpies. Anava a l'escola xinesa i ensenyaven reeducació. L'opressió i l'explotació que els camperols tibetans van patir durant segles ja és cosa del passat. Deien, el budisme tibetà és com un verí. El que feien era rentar el cervell a la gent. Al final vaig acabar confiant en el sistema comunista. M'agradava el sistema comunista. A casa nostra hi havia una foto de Mao Zedong a la paret. Ell va alliberar el poble tibetà. Ara sí que la primavera ha arribat al Tibet. Els pares em van dir que abans de néixer jo, el meu germà gran, quan tenia 13 anys, va morir pels trets de l'exèrcit xinès. Va morir al carrer. Els pares ens van explicar moltes coses. Jo no ho podia sentir, era tot molt trist. Els pares feien coses secretes pel meu país. Feien la bandera tibetana a casa i, en secret, la penjaven al carrer. Jo veia que els xinesos eren molt rics. Els comunistes i el president Mao havien de mantenir el Tibet en secret perquè el món no en sabés res. Més de 10 milions de xinesos van perdre la vida durant la revolució cultural de Mao Zedong. El 1976, el president Mao va morir. Certes coses van començar a canviar dins del sistema polític xinès. Es va obrir el comerç. Van obrir la frontera. El 1983, els xinesos van concedir una mica de llibertat religiosa al Tibet. I vaig pensar, m'agradaria quedar-me aquí, però tinc molta gana, necessito menjar i una vida millor. M'agradaria entrar en el monestir. Li vaig dir al pare, però necessitava un permís. La policia xinesa va dir, no oblidis Mao Zedong, no oblidis el sistema comunista, és el més important. Al cap d'un any em van donar el permís. Un cop al monestir vaig ser feliç perquè hi havia bon menjar i tenia un bon mestre. M'estava canviant la vida. Cada dia em llevava a les 3 de la matinada. Començava a llegir els textos budistes. Tenia 12 anys quan em vaig fer monja. Els meus pares estaven contentíssims. Em van enviar al convent de Garu. Vam restaurar el monestir perquè els xinesos l'havien destruït. Després, de mica en mica, els turistes occidentals van començar a arribar al Tibet. Ens sorprenien molt, aquells turistes. Ens pensàvem que eren persones que venien d'un altre món. No sabíem res dels Estats Units ni d'Europa. Aquestes persones veuen el que ha passat al Tibet. Treballem per fomentar i protegir els drets humans arreu del món. Som una organització de defensa dels drets humans. També duem a terme accions de protesta. Pel que fa al tema del Tibet, treballem en col·laboració amb la campanya internacional pel Tibet. Tenen democràcia als seus països, respecten els drets humans. Ens donen menjar, roba i diners, aquests turistes. Quan venen forasters, molts nens tibetans criden, hola, foto del Dalai Lama, hola, foto del Dalai Lama. Tothom fa el mateix. Ens donen una foto del Dalai Lama i estem contents. Aquestes són les primeres paraules que vaig aprendre en anglès. Hola i foto del Dalai Lama. Al Tibet, tenir una foto del Dalai Lama es castiga amb penes de presó. Com que anava a l'escola xinesa, pensava que el líder del Tibet era el president Mao i no el Dalai Lama. I el 1987, dos turistes americans em van donar una foto del Dalai Lama. Dels dos turistes americans, la dona parlava tibetà. Em va regalar un llibre, el llibre del Dalai Lama, La meva terra, el meu poble. Me'l vaig llegir. Vaig quedar horroritzat de veure el que havien fet aquests xinesos. Els tibetans que es negaven a renegar de la seva religió eren crucificats, cremats vius, esbudellats o decapitats en públic. La socialització de les explotacions tibetanes va provocar la mort per inanició de centenars de milers de persones. Ploro. Quan llegeixo aquest llibre, ploro.
El 1960, la Comissió Internacional de Juristes va concloure que el Tibet s'estava cometent un genocidi. Llavors ho vaig saber tot. Gràcies a aquell llibre vaig adquirir molts coneixements. Em va obrir els ulls i el cor. Vaig entendre perfectament el que li va passar a la meva germana. Estava molt enrabiat. Ho vaig entendre tot perfectament. Aquell llibre em va transformar i vaig entendre que havia de lluitar per la llibertat. Aquell llibre em va canviar la vida. Sovint venien funcionaris xinesos al convent a ensenyar-nos el seu punt de vista polític. A la televisió i a la ràdio se sentia constantment que el govern xinès era bo amb el Tibet, que el Tibet pertanyia a la Xina, i hi havia monges que deien el que pensaven. No ens ho creiem, no us volem escoltar, i les enviaven a la presó. He vist que a molts països, a les esglésies i als temples hindús, no hi ha soldats, no hi ha policia. Fan el que volen amb llibertat. Això és llibertat religiosa. Vaig donar aquell llibre a altres monjos. Els hi vaig dir: aquest és el nostre país. Ara hem de lluitar per alliberar el Tibet. I una nit uns monjos van fer cartells per la llibertat del Tibet. Visca el Dalai Lama. Xinesos fora del Tibet, ara. Aquella nit vaig penjar els cartells per tot arreu. Fins i tot a la comissaria de policia xinesa. Vaig penjar cartells a tots els barris. També vaig penjar una bandera tibetana. Tenia por i estava molt nerviós. Potser m'havia vist algú. L'endemà la policia xinesa sabia què havia fet. Però no sabien qui era jo. Més endavant va arribar una notícia al Tibet. Una notícia secreta. Hi havia monjos que la sabien, però no me'n deien res. Tenien por. A vegades hi ha desconfiança entre ells. Però també estaven molt emocionats. El Dalai Lama havia parlat al Congrés dels Estats Units. The future Tibet must be zone of peace. In the past, Tibet acted as a buffer state. So since Chinese invasion, since the Chinese put a lot of Chinese stationed a lot of Chinese soldier army in Tibet, then they see the situation on that continent completely changed. So in future, Tibet is created as a demilitarized a zone of peace and can be a tremendous benefit for all those states there. A finals de la dècada dels 80, el Dalai Lama va renunciar a la lluita per la independència. Ja no demana la independència, ara demana que el Tibet sigui una regió autònoma. Poc després, dos monestirs molt a prop de Lhasa, fervents partidaris d'un Tibet lliure, van començar a fer manifestacions pacífiques. Els xinesos van utilitzar les armes. Van matar, van torturar, van apallissar, van enviar gent a la presó, però nosaltres volíem donar suport a aquests monestirs i al que feien. I volia anar i manifestar-me, però si em tancaven a la presó no donaria mai cap nom. I l'endemà un miler de soldats van anar al meu monestir. Al monestir només hi havia 200 monjos. Ens van dir: no contribuïu a aquesta protesta terrible que està revoltant el Tibet. Van portar armament potent, tancs, forces aèries especials, militars i tecnologia. Van portar tot això al Tibet. Nosaltres som monjos budistes. No tenim armes, no tenim exèrcit, només textos budistes. Només això. És ridícul. En el fons n'hi ha per riure. El 5 de març se celebra el Festival Monlam, un festival per pregar. És un festival molt famós. La policia i el govern xinesos es van aprofitar d'aquest festival tan important. Molts occidentals qüestionaven el govern xinès. Deien: no tenen llibertat, no tenen llibertat religiosa, no tenen drets humans. El que els xinesos volien demostrar al món és: mirin, nosaltres donem llibertat religiosa al poble tibetà, respectem els drets humans. Tot és mentida. Abans del festival encara van arribar més soldats al Tibet. Veia com ens apuntaven amb metralladores des de les finestres i tenien pistoles elèctriques i porres metàl·liques. Però nosaltres celebràvem el festival pacíficament, no fèiem cap mal. Al començament la gent tenia por, però després ens van seguir moltes persones. Més de 20.000 persones. Teníem un missatge.
Sortiu i manifesteu-se. Els xinesos van fer servir gas lacrimogen i després la policia va començar a disparar. Vaig veure com tractaven empentes molts monjos de 10 i 11 anys. Un monjo va perdre un ull. Els soldats disparaven des de les finestres. Vaig veure de molt a prop com una nena tibetana rebia un tret al cor. Una dona tibetana que alletava el seu fill. Primer van matar el nen i després la mare, matar per matar. Em van disparar a la cama i una dona tibetana em va fer entrar a un portal. A dins hi havia molts monjos. Tenia el cap ple de sang. Vaig dir, què hi feu aquí tan tranquils? Sortiu, crideu. Tenien por, vaig dir. Ho entenc, però me'n torno a fora. Sé que el govern xinès té 1 milió de policies i soldats. Tenen armes. Nosaltres no tenim res, però tenim uns drets. Vaig dir, donaré la vida per un Tibet lliure. Mireu, si moro, serà una mort ben bona. I vaig sortir a cridar, Tibet lliure. L'endemà vaig veure la meva foto per tot arreu. I posava que qui em veiés, que avisés a la policia, que els hi donarien molts diners. Una dona em va ajudar. Em va veure a la cama. Plorava. Em va portar a casa seva. Em va ajudar durant un mes. Va sortir a comprar medicaments. Va fer venir un metge en secret i em van treure la bala de la cama. Després, em va comprar roba de dona. Ho sabia tot. Em va dir, he vist la teva foto per tot arreu. Ets molt perillós. Si et tanquen a la presó, no parlis de la nostra família. Li vaig dir, no pateixi. No parlaré de la seva família. Sóc un monjo molt jove, però m'estic fent molt fort. Sí, estava molt enrabiada amb el govern xinès. Sí, estava molt enrabiada. M'hauria agradat fer alguna cosa pel meu país, però què podia fer? Era massa jove. No hi entenia gens de política. Vaig decidir manifestar-me. I així, amb les meves 13 amigues, el 1990 vam sortir a cridar Tibet independent i visca el Dalai Lama. Em van dir, què cridaves abans? No els hi vaig dir res i em van pagar. I vaig dir, d'acord, cridava Tibet independent i visca el Dalai Lama. Tenia 13 anys. Em van tancar a la presó 9 mesos. Em preguntaven, qui t'ha dit que ho fessis, que et manifestessis, que fessis coses dolentes? Es pensaven que el que fèiem no estava bé. Qui t'ha ensenyat això? Qui t'obliga a fer això? Nosaltres dèiem, no m'hi obliga ningú, ho vull fer pel meu país. Em van agafar pels peus, em van posar de cap per avall i em feien picar amb el cap a terra molt fort. I ens clavaven unes pallisses molt fortes. N'hi havia que ja no es podien moure, semblaven mortes, però els hi continuaven pagant. Esclar que fa por. Les armes, les pallisses, fa molta por. En 10 dies només ens van donar una bola petita de pasta. Al cap de 10 dies ens en donaven una altra. Teníem molta, molta gana i molta set. Recordo un dia que plovia i tenia tanta, tanta set que em vaig enfilar a la finestra per mirar de veure l'aigua de la pluja, però no hi arribava. Tenia moltíssima set. La policia anava cada dia a casa de la meva família perquè m'estaven buscant. Pagaven a la meva família. Si m'hagués escapat a l'Índia, els haurien tancat a la presó. Era el que em feia més por, i per això vaig tornar a casa. La mare em va dir, però per què has tornat? Era la meva obligació. No volia que la meva família patís. Per això vaig decidir tornar i entregar-me.
L'endemà la policia va venir a casa a les 8. Ens van pegar a tots. A mi em van tancar a la presó de Drabji. Al cap de 9 mesos em van deixar anar. Vaig tornar a casa. El meu pare, el meu oncle i el meu germà eren a la presó. 14 dies després, la meva mare es va posar molt malalta perquè havien tancat el meu pare, el meu oncle i el meu germà a la presó i es va morir, de cop i volta. La Nuang i les 13 monges es van continuar manifestant. Les van detenir per segona vegada i les van portar a la presó de Drabji. El meu pare també era a la presó de Drabji, però no ens vam arribar a veure. Només ens separava una porta, però era impossible veure'ns. La presó de Drabji porta el nom del monestir al costat del qual es va construir. Se'm van endur tota la roba i no em van deixar res. Després em van emmanillar. No preguntaven res. Res. Només em pagaven. Molt fort. Vols un Tibet lliure? Deien. Això és el Tibet lliure. Jo els hi suplicava. Mateu-me ara, sisplau. Els policies contestaven. Et matarem a poc a poc. Primer t'apallissarem i després et matarem a poc a poc. Dins de la presó vaig veure molts presos, tibetans. Vaig veure molts penjats. Tenia molta por. Era com l'infern. Hi havia gent que patia molt, ploraven i deien, ajuda'm, mare. Vaig veure gent que cridava, mateu-me, sisplau. Els policies que ens torturaven reien i reien, uns torturadors. També tenien moltes tibetanes tancades, monges. Els policies les violaven. No podia dormir. Sempre estava despert. Quan volia dormir, entraven els policies a pegar-me. L'endemà em van dur a la sala d'interrogatoris. Em van posar manilles i grillons a les cames. I una cadena llarga. I em van preguntar, quan et paga el Dalai Lama? Quants diners et dona el govern americà? Jo li vaig contestar, ningú em paga res, imbècil. Ho faig perquè vull. Em deien, dóna'ns els noms d'altres persones. Si els hi hagués donat noms, els xinesos els haurien tancat a la presó i els haurien torturat, com a mi. Els policies es van enfadar i em van fer descàrregues elèctriques a la boca. Ens en feien per tot arreu. Tots els militars tenen aquesta arma. Ens feien descàrregues a l'orella, al cap, als ulls. Em van fer descàrregues a les parts íntimes. Després a la boca. I ens pegaven amb barres metàl·liques. Normalment ens picaven al cap. No sé per què, només al cap. Em van pegar molts policies fins que vaig perdre el coneixement. No me'n recordo. I la van deixar inconscient a cops, fins que una altra monja es va llançar sobre la Sangdrol i llavors la van apallissar ella. La Sangdrol creu que allò li va salvar la vida. Deien, doneu-nos els noms d'altres persones. I jo aguantava el patiment. No volia que patís altra gent. Era la meva missió, era la meva meditació. Durant aquells mesos vaig meditar profundament. Allà dalt, a les muntanyes nevades, és molt fàcil meditar. Allò era meditació sota tortura. No donava noms. Era la meva filosofia. Després van dir que havia matat un policia. Els hi vaig dir, on són les proves? No en tenien cap prova. Només un nom en el judici. Amb 20 anys, en Bactro va ser condemnat a passar-ne 3 a la presó de Drabji. La segona vegada que em van detenir m'esperava molt més. Em pensava que seria pitjor perquè era la segona vegada. Em van portar a judici. No podíem dir res. Cap pres tenia advocat. Van dir que era una separatista
que estava destruint el país, que estava destruint el govern. Però nosaltres no fèiem res. Només cridàvem pacíficament Tibet independent i visca el Dalai Lama. El 1992, a l'edat de 15 anys, Lan Wang va ser condemnada a passar-ne 3 a la presó de Drapchi. Els presos estaven tan aïllats que no sabien que els seus casos havien arribat a les instàncies més altes de diferents governs d'arreu del món. Em van trencar 3 costelles i em van rebentar els ronyons. I ens donaven molt poc menjar. Em menjava la roba. Em bevia l'orina, la meva orina. Tenia molta gana. La policia es va endur la merda dels lavabos. Es van dur tota la merda i em van fer una sopa. Aquesta sopa ens la van fer menjar els presos. Si no ens la menjàvem, ens pagaven. I tots en van menjar. No oblidaré mai aquell dia. Només veia la cara del Dalai Lama. Només veia la cara del Buda. No mirava aquells xinesos amb compassió. Per mi va ser un dia terrible. No respectaven res. Ens havien pres la terra. Ens ho havien pres tot. I ens tractaven com una merda. Al cap de 7 mesos em vaig intentar suïcidar. Em vaig posar un cinturó al coll. Em vaig voler suïcidar. Però els policies em van veure i em van prendre el cinturó. Em donava molts cops de cap contra la paret perquè començava a tenir problemes mentals. M'havia tornat boig. I una nit vaig tenir un somni. Caminava per una muntanya nevada. Veia una dona molt bonica que portava moltes flors. La vaig mirar a la cara. Em va donar llet. Els tibetans, si somies que menges mató i beus llet, és un somni molt especial. Vaig entendre que era una pregària per Tara, la santa. Tara. En el somni venia a ajudar-me. L'endemà van convocar la meva família a una reunió especial. No vaig plorar perquè havia embogit. Només veia que els policies feien entristir la meva família. Jo estava mig mort. Pesava 39 quilos. Aquells xinesos hissaven la seva bandera i cantaven el seu himne nacional. I tots els presos s'havien de posar drets davant de la bandera. Jo vaig cridar, aquesta no és la nostra bandera. Em van allargar la sentència, però jo vaig continuar així. Em van allargar la sentència 6 anys més. Quan veies un guarda, t'havies de posar dret i mostrar-li respecte. Però nosaltres no ens deixaven que respectéssim sa santedat al Dalai Lama i per això no volíem respectar els xinesos. I jo cridava, Tibet lliure, visca el Dalai Lama, a la presó. Em van condemnar a 8 anys més i em van tancar a la cambra fosca 6 mesos. Devia fer uns 2 metres de llarg i 1 metre d'ample. No veia el cel. Hi havia moltes rates. Les rates em fan molta por. Em fan molta por, les rates. N'hi havia moltes. Es menjaven entre elles i hi havia sang per tot arreu. Un diumenge, no me'n recordo de la data, però vaig sentir un... com ho diria? Un so molt trist. Després vaig saber que aquell dia havien mort 5 o 6 monges. Tenim constància que el 80% de les execucions de tot el món s'apliquen a la Xina. És una quantitat enorme. Un dia ens va arribar una cinta. A la cinta se sentien les veus de la Nuang Sangdrol i de les altres monges cantant. Vam gravar les cançons a la presó. Cantàvem sobre la llibertat. La seva intenció era treure la cinta de la presó. Volien demostrar a les seves famílies que no les havien pogut doblegar. Quan les cançons van sortir, van ajudar a mobilitzar el tema del Tibet internacionalment. La primera es va fer dins de la presó.
La segona la van fer les monges. Aquella vegada em van augmentar la sentència 6 anys més. Jo no hi entenc de política, però el que vaig fer no estava malament. Era correcte. O sigui que em sentia molt bé, fins i tot dins d'aquella presó tètrica. Encara que em mori avui, faig el que és correcte. No faig cap mal. Al cap de 3 anys vaig complir la sentència, però els meus amics encara eren a la presó. Érem com una família. Els hi vaig dir, aquest matí cridaré per la llibertat del Tibet. No em deixaran sortir. Viuré amb vosaltres i moriré amb vosaltres, per tots els presos. Però els altres presos van dir, no ho facis. Necessitem que surtin alguns presos. Has d'explicar tot el que passa. Aquestes històries. I em van encomanar aquesta missió. Em van dir que anés a l'estranger, que anés a l'Índia. No tenia diners, però de mica en mica la gent va anar fent donacions. Em vaig escapar a l'Índia caminant. Vaig travessar l'Himàlaia. Em feia mal tot el cos. Caminava sense dormir. Només caminava. Feia molt, molt de fred. Massa fred. Es van perdre molts cops i van suportar temperatures de fins a 40 graus sota zero. Em feia mal tot. Estava molt malalt. Camina! En una muntanya van veure policies xinesos que disparaven. Refugiats morts. 2 o 3 cadàvers. Teníem molta por. Potser ens vigilaven. Els altres em portaven. Estava mig mort. Si m'agafaven, aquest cop els policies xinesos sí que em matarien. Cada any, milers de tibetans es juguen la vida intentant travessar l'Himàlaia. Les organitzacions donen diners i ens envien a l'Índia. Ens estem una setmana al centre per refugiats tibetans de Nova Delhi i després ens envien a Dharamsala, al nord de l'Índia. Els monjos refugiats, els refugiats tibetans, viuen aquí. Em van enviar a l'hospital de Dilek perquè estava molt malalt. I vaig estar un mes ingressat. Em van organitzar una audiència especial amb el Dalai Lama. Va ser com un somni. Em va dir, és clar que entenc la teva ràbia. El que t'ha passat, el patiment, et comprenc. Això és una experiència. No és un canvi fàcil, però exercita la ment. És el més important, va dir. Al juny vaig anar a un hospital de França. La dona de l'expresident Mitterrand em va ajudar. Ho va pagar tot. El viatge, l'hospital, el tractament, menjar, diners, allotjament. Ho va pagar tot. Llavors vaig entendre el somni que vaig tenir a la presó. Una dona molt poderosa vindria a ajudar-me. Aquesta és l'explicació del somni. Em van dir, si canvies d'idees, et deixarem anar. De fet, només has d'escriure una frase. El Tibet pertany a la Xina. Volien aquestes paraules. I jo vaig dir, ho sento, no ho puc escriure. I vaig deixar el bolígraf sobre la taula i vaig dir, no, no ho puc fer. La salut m'empitjorava. No podia obrir un ull, no podia moure el cap i no podia menjar res. So many sufferings, so many killings, so many negative things happen. Sometimes it discourages, and sometimes it creates hatred and desire for revenge. I think both these feelings are wrong.
that not fit in our basic nature. Basic human nature is gentleness. Acabava d'aprendre els ensenyaments del Dalai Lama i els preceptes budistes. The problem is there. Negative thing is there. It is bound to be there. What to do? We have such a wonderful human intelligence. And with human determination. Based on human, as a day, gentleness nature. Combination these things, we have capacity to overcome all these negative things. Hem d'aprendre i practicar el canvi, però no és fàcil. He estat molt de temps en presons xineses. A vegades és molt difícil sentir compassió pel govern xinès. He considered forgetting compassion towards a person or people who create a lot of suffering on you. He considered that is dangerous. But també penso en els meus amics. Encara són a la presó, pateixen, els torturen. Al Tibet tenen una vida molt difícil. Vaig dir adéu a les altres amigues que havien complert sentència i que sortien. Estaven molt preocupades per mi perquè tenia una sentència molt llarga. Em van condemnar a 23 anys. Era la sentència més llarga que s'havia imposat a una presa política al Tibet. So there are many people who really practice Buddhist teaching when darkest sort of experience is happening. Tranquil·les, vaig dir. Sé que moriré aquí dins. Tranquil·les. Vam fer el que vam fer i no hi havia cap mal. Cada dia resava i pensava en sa santedat al Dalai Lama. Però no com a les pel·lícules, que Déu et vindrà a ajudar, no. Mentalment era una gran ajuda. Jo no sabia que els altres m'estaven ajudant, però ho notava, ho sabia. En Bagdro va començar a treballar per alliberar la Nuang Sangdrol i els altres presos polítics. Quan va oferir el seu testimoni a un grup de parlamentaris i col·laboradors, per ells va ser increïblement important sentir-lo parlar directament de les seves experiències al Tibet. La Nuang Sangdrol no era gens conscient dels esforços que s'estaven fent per alliberar-la de la presó. No tenia ni idea, per exemple, que quan ella i les altres monges van gravar aquelles cançons sobre la llibertat a la cel·la de la presó, molta gent d'arreu del món després sentiria aquella gravació. Tot d'un plegat van canviar. No m'estaven tan a sobre i em parlaven amablement. Les coses havien canviat. Em cuidaven com si estigués malalta. Tot va passar molt de pressa i vaig pensar que des de fora hi havia algú que em volia ajudar. Quan un pres polític obté notorietat a Occident gràcies als moviments de pressió i a l'acció dels diferents governs, sabem que el tracte que rep a la presó sovint millora. I això, a vegades, pot suposar la diferència entre la vida i la mort. I per això vam engegar una campanya internacional adreçada als respectius governs perquè s'ocupin de casos concrets, en aquest cas, el de la Nuang Sangdrol, perquè els alliberin sense condicions. La Nuang Sangdrol, en concret, va arribar a representar per molta gent, no només a Occident, sinó també al Tibet, gairebé la cara de la resistència no violenta. Va ser, doncs, un moviment massiu d'activistes d'amnistia que va arribar al 1.800.000 persones. Oh,
Allò ens va ajudar molt. Un dia em van cridar al despatx. Em van portar a fora i em van deixar anar. No sabia què pensar. Què havia passat? La Nuang Sangrol va ser alliberada el 2002. No havia de sortir de la presó fins al 2011. No em vaig endur res. No vaig poder dir adéu a les meves amigues. L'alliberament va succeir una setmana abans que el president Bush es reunís al seu ranxo de Texas amb el llavors president xinès Jiang Zemin. Imaginin-se el president xinès de viatge a Washington i que per allà on anés tothom li parlés de casos d'aquesta naturalesa per mirar de pressionar-lo perquè prengués mesures. Hi havia una relació clara. Tot d'una, un guarda em va venir a veure un matí, molt d'hora, i em va dir que me n'havia d'anar de seguida. Li havien dit a la meva germana que em vingués a buscar. Va començar a plorar, es pensava que només trobaria el meu cadàver. Es pensava que era morta. No es podia creure que m'haguessin alliberat. Es pensava que era morta, que l'havien avisat perquè anés a recollir el cadàver. Es va posar a plorar, però li van dir, no és un cadàver, és una persona. I es va posar molt contenta. Em van portar a casa. L'Asa havia canviat molt en 10 anys. El govern xinès anima els xinesos a traslladar-se al Tibet i actualment més de la meitat de la població és xinesa. El paisatge preciós d'alta muntanya del Tibet està cada cop més en perill per culpa de la política xinesa. Des de la invasió xinesa, més del 40% dels antics boscos tibetans han estat destruïts, fet que amenaça el cabal de 5 dels rius principals. La meitat de la població mundial viu al llarg del curs d'aquests rius. If Tibetan plateau, due to deforestation and also exploitation of nature resources carelessly, great damage. Estan fent grans carreteres, xarxes elèctriques, edificis. Però qui hi viurà? Només hi viuen xinesos. La casa era buida. I li vaig preguntar a la meva germana on és el pare, perquè a la presó estava molt malalt i les tortures eren horribles. Estava molt malament. Va complir els 8 anys i el van alliberar, però al cap de 2 anys va morir. Hi havia policies prop de casa. Em vigilaven les 24 hores del dia. Em van dir, a 6:45 ens hauràs d'acompanyar. Em van fer anar al despatx. Vaig veure un estranger. Em va dir, t'ajudaré. Em vaig posar molt contenta i la meva germana em va abraçar plorant. Va dir, no sé si estic contenta o trista. I jo vaig dir, jo tampoc sé què dir. També estic molt trista i contenta perquè sóc lliure, és clar. Trista si el Tibet... Perquè si els problemes del Tibet no canvien, no ens podrem tornar a veure mai més. I la meva germana plorava. Em va dir, vols anar als Estats Units? I jo vaig dir sí i em va acompanyar a l'avió. Tinc la sensació d'haver-me tret un gran pes de sobre. Així és com em sento avui. La Nuang va arribar als Estats Units el 2002. Estic molt sorpresa. Ostres, ens han ajudat molts països. Els països occidentals. Veig que les persones tenen un país, tenen un passaport. La gent té diners, la gent té de tot, però no són feliços. Només pensen en ells mateixos i estan tristos. I sé què passa. I he vist d'on venen aquests problemes. Perquè les emocions negatives continuen dins. A vegades tenen por d'ells mateixos. Tenen llibertat, però no és una llibertat real. També necessitem tenir llibertat interiorment. És el més important. The ultimate source of successful life, happy life, peace of mind, within ourselves. A la majoria de països no els interessa la justícia, només l'economia, els negocis.
Els Estats Units és el soci comercial més important de la Xina i compra pràcticament la meitat de tot el que exporta. We welcome and support China's accession to the World Trade Organization. And in the long run, the advance of Chinese prosperity depends on China's full integration into the rules and norms of international institutions. I com a resultat d'això, la Xina actual té un xec en blanc. En resum, fan el que volen. De manera que, fins que les empreses dels Estats Units no canviïn la mentalitat que fer negocis amb la Xina implica que hagin d'acceptar tots els abusos que cometen, no seran bons socis comercials. A llarg termini, això destruirà les empreses dels Estats Units. Actualment, aquests empresaris o fàbriques o executius només pensen en els diners o en el petroli. Yahoo i altres empreses d'internet s'estan extralimitant. Donen informació sobre manifestants pacífics i no violents o impedeixen l'intercanvi lliure d'idees. Per exemple, Yahoo va revelar la identitat d'un periodista que va divulgar informació sobre la massacre de la plaça de Tiananmen el 1989. Gràcies a aquesta informació van poder identificar aquesta persona. Clinton, Citadel i Pinnacle són els grups d'accionistes americans més importants en empreses de vigilància xinesa que permeten que el govern controli i detingui els activistes pro-democràcia. No volem que vinguin a posar-nos bastons a les rodes. Estan posant obstacles enormes als moviments a favor dels drets humans. Aquest és, doncs, el nostre repte principal. No és l'ambaixada xinesa el que ens preocupa. El que ens preocupa són les multinacionals dels Estats Units. Estan fent un gran negoci. Estan fent un gran negoci amb les armes. S'estan enriquint. Els diners provoquen la guerra. Veiem els líders comunistes. No somriuen. Estan espantats. Estan amoïnats. Tenen l'exèrcit, els diners, són molt poderosos, però no somriuen. Estan fent coses terribles al Tibet. My brave countrymen and women inside Tibet who have suffered and continue to suffer so much. Ours has been a long struggle. We know our cause is just. Because violence can only breed more violence and suffering, our struggle must remain non-violent and free of hatred. Abans sentia ràbia contra els xinesos. Al començament estava molt enrabiat, però ara ja no ho estic. He canviat. He canviat completament. Vaig començar fent exercicis mentals. Em van ajudar, de mica en mica. No és fàcil canviar. Vol temps. Quan assoleixes l'estat mental positiu, és la meditació el que fa el canvi. Els preceptes budistes tibetans parlen molt sobre anar més enllà del patiment i parlen de la transformació de la ment humana. La Nuang Sangdrol s'ha establert a Nova York, fet que ens dona el privilegi de poder treballar amb ella. Ens ha ajudat a fer el seguiment de casos de presos polítics. Lluito perquè els alliberin, com a mi. Visito moltes escoles tibetanes. Faig xerrades en aquestes escoles. Parlo de la importància de les tradicions de la cultura tibetana. La cultura és el més important, i la felicitat humana i la vida humana, no només la cultura tibetana és important. Totes les cultures són importants. Ara, el que faig és això. Aquí hi ha gairebé 400.000 firmes. En necessito 35.000 més. En aquest paper no parlo de política. Només dic que el Dalai Lama hauria de poder parlar a les Nacions Unides. Perquè el Dalai Lama parla amb molta força sobre la pau. Revenge. What use? Loser and winner. The loser's side take revenge. Then again, you see, another trouble, another suffering. And again, turn. Endless. So much better is forgiveness. Jo els perdono. No és el poble xinès el que s'equivoca, sinó el govern xinès. També estan espantats, no tenen llibertat tampoc.
El 1989, més de 1.000 xinesos que exigien llibertat a la plaça de Tiananmen van morir a mans del seu propi exèrcit. Cada matí reso per la policia. Aquestes persones i jo no som enemics. These people, in spite of many difficulties, many tragic or traumatic experiences, their mind quite calm, always cheerful. Fins i tot els meus enemics, fins i tot els meus torturadors, no saben què és la compassió, no saben què és l'amor. Reso per ells. Ells no volen fer el que fan, però no tenen possibilitats de deixar-ho. És per això que reso per ells. És per això que reso per ell. Per ell, la seva dona, la seva família, la seva felicitat. To the Chinese brothers and sisters, traditionally, many Buddhist temples there. So now, recently, I think interest for spirituality now reviving in China. Totes les meves pregàries són pel canvi, perquè aquest món sigui un lloc de pau. No és només pel Tibet, és per la pau mundial. Now, this moment, I think we really need the genuine sense of the global responsibility based on the accept or realize entire humanity is the same, nothing else but same member of one human family. El 2007, 20 anys després de la seva primera visita al Congrés dels Estats Units, el Dalai Lama hi va tornar per rebre la medalla d'honor pels seus esforços en favor de la pau mundial. He perdut el meu país. He perdut la meva família. Però la filosofia budista em fa feliç. Soc molt forta per dins. I al Tibet tinc molts amics que són molt, molt forts. Tenim força al Tibet. És per això que somriem. Som molt feliços. Aviat caminarem tots junts. Amistat, justícia, prou matances, prou tortures, prou destrucció d'aquest món tan bonic. Heu de plantejar la situació. Heu de dir, d'acord, necessito obtenir beneficis, guanyar diners, però això no vol dir que els hagi de guanyar gràcies al maltractament d'un altre ésser humà. No vull obtenir beneficis de la sang ni del dolor d'un altre ésser humà a la Xina. Això ho haurien de pensar tots els ciutadans americans que tenen accions en empreses que fan negocis a la Xina. Doneu suport a la democràcia al Tibet. Necessito el vostre suport per continuar. Moltíssimes gràcies. I Tashi Delek. Ajudeu-los. Doneu suport a la causa del Tibet.